Bueno, estem contents amb el resultat, molt contents. Una llàstima els últims 5 minuts, el 85, que ens marquin aquest gol, però bueno, és la línia a seguir. No podem passar d'estar perdent a derrotes, a victòries de cop. Hem d'estar tranquils, hem d'anar a poc i jugant com hem jugat avui, que ha sigut increïble, la veritat, hem disfrutat moltíssim. La valoració no pot ser una altra que molt positiva. Crec que aquí hem fet molt bones primeres parts, però crec que la d'avui ha tingut el puntet de més, que ha sigut el posar-nos per davant en el marcador, no? Jo crec que això és el que fa que sigui una primera part, pues segurament la millor que hem fet en aquesta categoria en l'Estadi Comunal.